tapo amb el... Ah! No puc! Si més recte. Bona tarda, penya. Estic ara al sol, cardaré ganyotes, però no passa res. Estem al CrossFit. Avui anem amb els xavales a fer un WOD a la piscina de Via, un pull WOD. I ho estem carregant tot. Les kettlebells. Sort que n'hi ha un que treballa. Sí, ara ho has dit. És broma, les he portat jo totes fins aquí. Només les ha de posar al cotxe, tio. Increïble. Pues ara a les 8 anem a la piscina de Via i s'ha arreglat prou el temps, perquè fa unes hores paria uns núvols que jo pensava, dic, bueno, millor dia per anar a la piscina. Però bueno, de locos. Vale, anem a veure si la penya està preparada pel pull WOD. Estàs preparat pel pull WOD, Dani, o no? Se va intentar, s'intentarà. Tu que ah, no, que no vens. Que sí que vinc! Que no, que sí que vinc! Alexis? Ah, no, tampoc vens. Jo no puc vindre. Quins collons. Vale, acabo d'arribar a la piscina. Falta encara mitja hora. Anem a veure si hi ha algú que hi ha arribat o estem sols. Vale, sembla que va arribant la gent. Fica la bombolleta. La Núria que ha portat la bombolleta, Va bé per la cara. James, com es presenta la natació? Veus, allà m'ofegaré. On? Escull el lloc. Quants metres aguantes seguits? Saltar i està. I tu, David, has nedat algun cop a la teva vida? Jo no m'hi ficaré. Ja, home, tu pilles. A meitat de l'aigua estaran curtis. Bueno, el pit el puc fer a l'aigua. Faràs flexions a dintre l'aigua. Oita, la Núria està preparada. Esa és. Ferran, estàs preparat o no? És individual o és en parelles com és això? És en parelles. Ah, menys mal. Que no te l'altre. Nadarà el Huesca. Huesca, nadaràs tu. Què passa? Quants dies, tio? Ya hace días ya, tío. Que has anat per Itàlia? Sí, Italia y Juegos Olímpicos. Vanessa, estàs preparada per nedar? Com ho portes, això? Malament, teniu flotador? Sí, la Núria porta una bombolleta. Dale! Està freda? Sí. No serà tant. Para de filmar, que jo... Oita, oita, per allà en ve una altra amb bombolla. Hòstia, sí! Madre mía, Daniel. Estàs de guàrdia i ja estàs aquí? Quins collons? No puc fer-ho. Bueno, ja hem acabat el WOD, no he pogut gravar res, així que no sortirà res. Ara ja estem assentats per sopar, ens faran un menú així baratillo a la piscina de Via, que s'ho han currat un huevo. I ara els tenim aquí tots assentats.
Què, xavales, com ha anat el WOD? Molt guapo. Vilalta, com ha anat el WOD? Superbé. T'has cansat? El malparit ha arribat una hora tard, quasi. Qui ho ha passat pitjor a la natació? Qui ha sigut el pitjor nedador? Votacions. Què t'has pensat, tu, desgraciat? El James és un gran nedador. Tenia avantatge, ell s'hi veia. És veritat, que anava amb ulleres. Era una liada, això. Oita el David, no ha tardat res a pillar una birra. Només sortir de l'aigua, he agafat ja la birra. Dani, sensacions al WOD? Explica com era. La veritat és que estava bé, està molt guapo, tio. Eren 3 rondes. 3 rondes, push-up, handrelease push-up, i 20, ja no me'n recordo. Kettlebell swing a repartir. Burpees, Burpee saltant el partner. partner jump, 20 squats, normal, air squat, Air squat. i una piscina. I una piscina. Que tothom feia sprint perquè són uns cabrons. Els que sabien, els que no. Oita, nedar no, però birres no paren d'entrar a la taula, eh? Ho va parir. No trobeu? Ah, 0-0. Com ha anat, Esther? Fàcil, no? S'ha faltat 3 rondes. 6 rondes en total, llavors sí, eh? Ofegar seguit.